Laura Pellicer va iniciar el món de la música amb només 9 anys. Ara, amb 21, acaba de publicar Quien no llora no mama, el seu primer llarga durada. L'han registrat a l'estudi Escampeta, sota la producció de Toni Martín. Ha estat, diu, un camí dolç i ple d'aprenentatges. Jo vaig anar allà un poc en plan de vull una cançó que soni més així, una cançó que soni més així. Però després crec que tots els músics ho saben, que si vas amb una intenció a la cançó, a vegades acaba igual, però a vegades ja fa totes. Per exemple, la cúmbia, en el principi em feia llanes que fos una cançó més country. I vaig acabar seguint una cúmbia, així que no té res a veure. Però, per exemple, la de Que no llora no mama, que per jo és la cançó del disc, per Xiró, me'n record que vaig arribar i m'ha dit què feim avui, Laura, quin estil musical vols? Va dir que és Tremoduro. Ara prepara el concert de presentació d'aquest disc on l'acompanyarà una banda de 5 músics i que serà aquest divendres al Teatre de Manacor. Crec que és un concert escènic que des de la que ve de la meva carrera musical no s'espera, perquè sempre he estat amb acústics, guitarra, piano i ara venim bastant fort. I crec que és algo que surt un poc més de lo normal per ser gent que té la meva edat. Així, plena de misteri i d'il·lusió, Laura Pellicer afronta aquest concert pel qual ja quasi s'han exhaurit les prop de 400 entrades disponibles. Vas a dejar en el edredón todos tus pelos y amoquetas en el suelo y en mis manos tu olor.